Molt bones, què tal, com estàu? Som Vicent Serralta, xerra d'educació deux.cat i avui tenim una d'aquelles xerrades que ara mateix ho comentava off record. Particularment és una de les que més interès me suscita perquè és qualque cosa que sempre he volgut donar aquesta passa i no l'he acabada de fer. Bueno, recorda, abans de res, educació deux.cat, primer espai en català de creixement docent i personal tant dins com fora de l'aula. Per rebre notificacions com la conversa, com la xerrada que tindrem avui amb en Pau Cabot, superinteressant, ja t'ho dic, a priori, i a posteriori veuràs que també, educació10x.cat/diari, subscripció gratuïta. Pau, per damunt de tot, ara en parlarem ben segur, que aquest cuquet que comentava jo és la Viquipèdia, però per damunt de qualsevol acte entenc que sempre hi ha la persona. Així és que per damunt de tot és en Pau Cabot. Molt benvingut. Pau, com estàs? Gràcies, beníssim. Molt bé, fantàstic. I Pau, això mateix anava a dir, digue-mos un poquet, perquè ben segur que, sobretot aquest darrer any, Coro Típico, no sé si ja fa un anyet o un poquet més, no ho sé, no ho record. Bueno, era notícia, no? Ara parlarem també un poquet per què, però per damunt d'això, com dèiem, hi ha la persona, així és qui és en Pau Cabot? En Pau Cabot és un professor de ciències que amb el seu temps lliure edita la Viquipèdia, bàsicament. Molt bé, bueno, ja has de valorar perquè, com comentes, agafes temps de lleure que, bueno, també ho dèiem off record, també ho dèiem abans, un tal volta no ho entén. Jo li demanava particularment a en Pau, li deia, escolta, que has pogut desconnectar també de tot plegat, també desconnecta de la Viquipèdia, i me deia, home, jo tampoc no ho veig com una feina. Així és que, Pau, què representa per tu la Viquipèdia? Oh, abans de res, te demanaria una coseta. Jo crec que el nom de la Viquipèdia ja el podem associar a qualque cosa que pràcticament arreu del món que vais, dius el nom i qualcú sap què és. No? Així com YouTube, Google, Coca-Cola, millor o pitjor, però tothom sap que són aquests conceptes, o aquestes paraules, aquests termes. Però com que és qualque cosa tan popular, un moment donat, igual la gent no concreta tant. Ho dona per fet que en allò ja ho ha sentit de sempre, però no acaba de, diguéssim, anar a l'arrel de saber exactament què és. Així és que, Pau, què és això de la Viquipèdia? La Viquipèdia és una enciclopèdia lliure. Mhm. Enciclopèdia lliure vol dir que tothom pot editar i que el que s'edita entre tots després roman a disposició de tothom amb una llicència lliure que tothom la pot aprofitar de qualsevol manera, d'altres maneres traduint-la, utilitzant-la per llibres, per manuals, per llibres didàctics, per el que sigui. Entenc que quan parles de lliure, vull dir, hi ha qualque condició posterior, és a dir, com a mínim s'ha de referenciar, això ja serien altres cànons. Com funciona tot el tema de la Viquipèdia? Sí, quan deim lliure no només és que és gratuït, que ho Mhm. és, que no té publicitat, que tampoc que també ho és, sinó que és això, que se pot utilitzar només citant que has tret informació i utilitza Ah, aquí està. una llicència i utilitza una llicència d'aquestes que s'anomenen lliures, de tipus Creative Commons, en la qual cosa fa que tot el seu contingut se pugui utilitzar de qualsevol manera. Perfecte. Això crec que és important, però també, sobretot perquè després també te comentaré, si no te sap greu, el tema de l'aplicació dins aula un moment donat. Jo crec que és fonamental que entenguem també aquestes pautes, aquestes normes que hi ha a l'hora de referenciar i de donar valor en allò que qualcú un moment donat ha pogut crear pels altres, com a mínim aquesta deferència, no? Perdona que t'interrompi. En aquest Digues. cas, no és una deferència, que sempre està bé fer-ho, vull dir Ja. en aquest cas és legalment obligatori. És a dir, Prescriptiu. ha de ser així. Ha de Vull ser dir, així, està perfecte. bé fer-ho perquè toca, Fantàstic. però a més, en aquest cas, en el cas de la llicència de la Viquipèdia i de les imatges que Molt bé. s'utilitzen, és obligatori fer-ho. Ja sé que passa que hi ha molta gent que no ho fa, Ja, però ja, ja. legalment és així, ha de ser així. Això,
Pau, també hi ha diferents tipus de cites, no? N'hi ha un en concret o no hi ha un estàndard definit? Simplement, escolta, anomenar o nombrar su URL, com seria Eh, aquesta cita? Clar, diria que no està molt estandarditzat això perquè, clar, és molt diferent a l'hora de posar a una pàgina web o un llibre de paper o un programa Clar, d'àudio o un podcast, o no ho sé. correcte. Però diria que només se demana, diguéssim, que se citi de qualque manera i que se ressenyin els autors. Queda Molt així bé. en genèric perquè cada mitjà Clar, té les seves especificitats. i sigui jo més pràctic. Perfecte, fantàstic. Pau, llegia, evidentment, m'agrada també informar-me un poc més, no? De les persones a la qual xerram i tot això, i que a un moment donat a un article te definies com un famater de la Viquipèdia. Això ho he agafat textual, no sé si van ser paraules teves o no, espero que sí. Segurament sí, segurament sí. Ok, a què te refereixes amb això de famater a la Viquipèdia? Quina és bàsicament la funció que adoptes i com l'has adoptada? Sí? Una de les coses que faig a la Viquipèdia és revisar els articles, les edicions que se fan noves i els articles que se creen nous del tot diàriament. I, i una de les coses que passa és que la majoria d'edicions són de bona fe, Mhm. són positives, però n'hi ha algunes que no són de gaire bona fe, que són o bé insults, o bé proves, o bé... I tot això algú se n'ha d'encarregar d'eliminar-ho perquè només quedi la part interessant. I fins i tot n'hi ha que són, jo crec que són de bona fe, però que no són correctes. Per Ja, exemple, que introdueixen propaganda o coses d'aquestes que també s'han d'eliminar i potser la gent no ho fa de mala fe per empitjorar la Viquipèdia, però que no formen part, diguéssim, de lo que seria una enciclopèdia. una I enciclopèdia, aquestes sí. són les coses que jo me dedic, jo i d'altra gent, evidentment, que ens dedicam a revisar diàriament. Clar, i això entenc que és perquè tu has assolit un estatus, diguem-ho així, un moment donat, o qualsevol altra persona també pot modificar, pot reeditar un article que un altre hagi escrit. No, en principi qualsevol persona pot desfer una acció. Per exemple, eh, avui de matí he revertit un parell d'edicions que s'han fet en aquest article d'aquest youtuber mallorquí que ha saltat a la fama darrerament i això ho pot fer qualsevol. Desfer edicions en els articles ho pot fer qualsevol. El que no pot fer qualsevol és esborrar articles. I això sí que només ho poden fer determinats usuaris que tenen el rol d'administrador i jo som un d'ells. Però normalment la feina la pot fer qualsevol i, i si s'han d'esborrar articles van a parar, diguéssim, com una paperera Mhm. i en aquesta paperera els que ho revisen són administradors, però la revisió diària la pot fer qualsevol. És per això que supos que també xerrava de formaters, que en el final els Clar, administradors es replegam els temps que no pot esborrar, que no pot tirar tothom a la paperera i nosaltres sí que ho eliminem definitivament. Però no té per perfecte. què ser localitzat només per nosaltres. Ok, ok. Entenc que aquest rol que dius d'administrador n'hi ha te bases tu bàsicament just en llengua catalana? Perquè aquest seria un altre fet, no? La Viquipèdia com a tal sorgeix a nivell global, sorgeix en anglès, si mal no t'he entès, i una de les primeres llengües, per no dir la primera no anglesa, per poder de qualque manera fer tent que estigui ja disponible, és el català, no és així? Um, Sí, com la primera funciona llengua... també el tema de llengua, perquè ara, bueno, les edicions n'hi ha, cada edició té els seus articles en concret, són articles que automàticament se tradueixen, o hi ha una persona que també... Perquè, va la meva experiència, no sembla que sigui així, sembla que cada article està editat No, en la llengua vehicular, en diguem-ho així, o principi pròpia, no? la Viquipèdia va sorgir en anglès, però Mm -hmm. ja al cap de molt poc va sortir la versió catalana i se varen començar a sortir versions per llengües. No són, en aquest cas no són per estats, sinó que funcionen per llengües, òbviament. Molt bé. I, i actualment hi ha més de 200 versions lingüístiques diferents i dins d'aquestes 200 versions lingüístiques hi ha molta casuística diferent. Hi ha una enciclopèdia molt grossa, com pot ser l'anglesa, per exemple, que té
milions d'articles, i després hi ha enciclopèdies molt petites de llengües molt petites, africanes o asiàtiques o sud-americanes, de llengües molt petites. I cada versió lingüística té els seus administradors. En el cas de la Viquipèdia en català, me sembla que som una vintena. I nosaltres Molt ens bé, encarregam de la nostra versió lingüística. perfecte. I cada versió lingüística té la seva estructura. Supos que una Viquipèdia petita, que té molt pocs usuaris, a lo millor amb dos o tres administradors, a lo millor els hi deu bastar. I la Viquipèdia en anglès en té centenars. I això imagino que voreu guanyat a pols, no? El fet d'estar aquí on estàs, de qualque manera, en les intervencions que has tingut, etc. Perquè, bueno, com te deia, en aquell article que va sortir, jo el vaig llegir Sara Balears, temps per mi, si mal no record, i parlava que havies editat més de 700.000 entrades. Una autèntica barbaritat, no? No sé, no els he comptades, eh? No sé si tu eres recompte o no, però evidentment Sí, qualcú ha de ser capaç de demostrar que té aquesta capacitat, aquesta habilitat de poder dur a terme aquesta feina, no? sí, en principi editar molt no té per què estar relacionat amb aplicar, diguéssim, fer de famater. Vull dir Ja, que ja, clar. administrador sona molt bé, però, però que en el final només és que tenim un parell de botons que poden fer coses que d'altres usuaris no poden fer, però Ja, jo no puc esborrar un article perquè no m'agradi o això, vull dir, no és que tingui més poder que els altres, jo només puc fer el que les normes me permeten fer, i si jo veig que allò correcte. és publicitat, ho esborro. Per tant, aquest càrrec és un càrrec bastant burocràtic en el final, vull dir que te permet fer coses que la comunitat te dona una responsabilitat i Sí, un tu, vot de i tu ho confiança, apliques. no? En el fons. Sí, sí, sí. Al final fas això i tu ho apliques. No és com un títol, diguéssim, meritori. Ja. Ok, ok. Aquí que parlàvem de la llengua catalana en aquest cas, crec que cal concretar el fet de que si posem Viquipèdia en W la lletra inicial, mos surt normalment la versió castellana. I si la posem en V baixa, molt probablement mos surti en català. No? Ho dic perquè moltes vegades igual se cerca que se pugui fer per defecte, nosaltres que som bilingües, la gent li surt la versió castellana i ja fa aquesta recerca dins el castellà i de qualque manera potenciar, evidentment, de qualque manera se deuen moure unes xifres, se deuen moure unes analítiques, no? Per veure quina és influència que té cada una d'aquestes veritats lingüístiques. Sí, són dues coses diferents. Primer, el nom de Mm, l'enciclopèdia, que alguns idiomes han adaptat i d'altres no, i alguns han hagut d'adaptar a causa de, diguéssim, del sistema, la codificació que usen i el sistema, si usen el sistema ciríl·lic o tot això, i algunes correcte. de les que usen diguéssim, l'alfabet llatí, i d'algunes l'han adaptat i algunes altres no. El català l'ha adaptat i el castellà no l'ha adaptat. I això Mm. és de la poca diferència que hi ha. I en quant a l'altra cosa que comentàvem, què era que comentàvem? Quina era l'altra No, cosa que m'has comentat? parlàvem del tema de les mètriques, de l'analítica, que de qualque manera per percebre quina és influència que té en base a les cerques que se'n pugui fer, però no sé si això afecta de qualque manera o Sí, no. sí. Uh, Anava a comentar només una petita cosa, que és que Endavant. el que és important quan tu cerques qualque cosa a internet és tenir configurat el navegador en català. És a dir, que tu li diguis que ho tens en català. Llavors, normalment te surten a les pàgines web en català. Més que posar-hi molt de més noms o tot això. Si tens configurat el navegador en català, quan fas les cerques ja te sol donar resultat en català. Depèn una mica del cercador i això, però normalment una de les coses que recomanen és tenir-lo configurat en català. I llavors, Perfecte, si no està en perfecte. català, després surten en castellà o en francès o en italià o en altres idiomes que puguem entendre. Molt bé. Pau, anem un poquet en aquesta... Bueno, primer, l'experiència inicial teva entenc que va ser d'edició, no? Més que de revisió, perquè, clar, bueno, o no, no ho sé, potser qualcú se dedica abans d'editar qualque article a fer-ne una revisió del que puguin fer els altres. Com va ser un No, poquet? Com va ser aquesta primera vegada? la primera vegada fa bastant d'anys ja i,
i crec que va ser una edició, no va ser una creació d'un article nou. Hi ha molta gent que comença creant un article que potser és la part més complicada, a partir de zero. Perdona, I Pau, tal volta, igual jo m'he explicat malament també, jo he donat per fet que anaves i editaves un article que ja està creat, diguem-ho així. S'ha de no, no, saber no, que hi ha aquesta possibilitat també de crear un article de vell nou, no? sí, sí, clar. Perfecte. Però en el meu cas vaig editar un article que ja estava creat i record, bé, no ho record molt perquè tinc molt mala memòria, però ho he mirat perquè a la Viquipèdia tot és molt transparent i queda tot registrat Mhm. i he vist que la meva primera edició que vaig fer va ser un article del poble de mon pare, de Fornalutx, Ah, caram. i va ser una edició incorrecta. És a dir, vaig afegir una cosa que no hauria d'haver afegit. Però en aquell moment no ho sabia. Vull dir que bàsicament Clar, ja és això. Vull dir, aprendre implica cometre errors. I en aquell perfecte. moment vaig cometre un error, però després em vaig aprendre. No, i tant, d'això, vull dir, n'estic totalment segur. En... Sempre ho anomen, però m'ha agradat molt un poquet allò que va comentar amb una xerrada que vaig tenir amb en Jaume Feliu i crec que la dita no era seva, el manco allò que explicava. No parlava de rock com a tal, sinó que deia que era un prototip, no? Has fet de... han fet això amb una posterior millora, Un sabent... prototip, Bueno, en aquest cas, fins i tot un prototip diria que és una mica optimista, vull dir, això crec que clarament va ser un error, però vaja, vull dir, no passa res, no importa que siguin prototips, poden clar. ser errors també, podem naturalitzar l'error. Òbviament, aquí també, en tota la naturalitat i en tota, vull dir, s'ànim de fer les coses ben fetes, no? En aquell moment no hi havia cap mala fe, entenc, per part teva, lògicament, amb aquella edició de... Però això mos dona peu, Pau, a un poquet aquesta discussió que hi ha, sobretot també en els centres, a veure si la Viquipèdia és fiable o no si s'hi ha de fer una consulta, si no... Vull dir, estic parlant damunt la taula, estic parlant palès, tot allò que xerres, no? En aquests correlets que a vegades hi ha en els claustres, amb altres companys docents, etc. O en la mateixa població en general. Així és que, la pregunta és clara, Pau. La Viquipèdia és fiable? Eh, no, no és fiable, No. clarament. Ha de millorar bastant. Primer que ha de millorar bastant. Sí. I segon, que tampoc no és res fiable, ni tan sols les enciclopèdies que nosaltres estàvem acostumats de tota la vida, que tenien uns autors en noms i llinatges, tampoc no són bé. En el seu moment ja no eren fiables, però a més ara han quedat totalment desfasades, la gran enciclopèdia catalana o s'espassa o qualsevol d'aquestes. Llavors, jo, com tot a internet, ho relativitzaria i diria que és, pot ser no és fiable, però sí que és útil. Llavors, hi ha de tot. Hi ha articles que estan molt més ben fets i que tu els pots verificar molt més perquè tenen referències que te permeten verificar cada cosa que diuen. Hi ha articles que estan molt mal fets o manifestament millorables, ho deixarem així, i que qualcú hauria de millorar. I això és bo. I això és bo perquè si abans te trobaves una errada un llibre de text o una enciclopèdia i això no podies fer res, se quedava allà per Et sempre. passaves, també. Sí, o te la crees, o si tu sabies que allò era una errada, diguéssim, no ho podies canviar de cap de les maneres. Ara el manco, si hi ha una errada, la pots modificar. Fantàstic. I la idea és aquesta, que no hi ha cap bíblia que mos digui que les coses són certes 100%, sinó que eh, és un rebull d'informació que té aquesta mala fama perquè és molt jove i quan va començar a agafar aquesta mala fama era una enciclopèdia que tenia 2 o 3 anys i en aquell moment es veure que li mancava molt, però Mm. ara ja, per exemple, l'enciclopèdia en català ja té de 8 anys i amb això ja se pot començar a fer qualque cosa. Però Ja. jo miro a llarg plaç, a llarg termini, i veig una enciclopèdia que se pot fer no en 18 anys, sinó en 100 anys o en 200 anys, i pens que si li dones tot aquest recorregut, segur que podrà ser una bona font d'informació.
generalista, sempre generalista, perquè de vegades si és una cosa molt concreta i això potser no ho trobaràs, però ha Ja, de ser una font d'informació generalista. Un bon lloc per començar a cercar informació i entendre de què funciona un tema. I després ja cercaràs altres llocs clar. que són manuals o llocs on hi ha informació més precisa. Més puntual. Entenc que ha de ser una molt bona font de consulta, però òbviament no ha de ser l'única. Vull dir, per De cap molt de ben setmana. feta que estàs, no podríem monopolitzar el coneixement allà dins, perquè crec que tampoc en faríem un bé, no?, a nivell No, de cap de les d'alumnat. maneres. En Aquesta realitat, competència a l'hora de fer aquesta recerca és fonamental, no?, que la tinguin present. sí, en realitat, un dels factors que fa que la Viquipèdia pugui ser fiable en qualque moment, un article és tan fiable com les fonts que se citen. Llavors, si tu dius que segons l'enciclopèdia britànica aquesta persona va néixer tal any i que després, segons aquest altre llibre que et sé de biografia, tal, vull dir, la informació que tu poses a l'enciclopèdia no te la pots inventar de cap de les maneres. Ha de sortir de qualque altre lloc. Per tant, en cap cas la Viquipèdia no fa la competència a cap altra cosa, sinó que es reuneix Clar, el coneixement amb un article. I la idea és això, mirar de trobar la informació allà on sigui i amb diferents fonts, usant múltiples fonts, fer un fantàstic. article que sigui entenedor per, diguéssim, per entrar a un... Evidentment, si tu estàs fent un màster amb un apartat concret de química inorgànica, evidentment, millor trobaràs que Ja. alguna cosa se podria ampliar, però una enciclopèdia està pensada per ser una informació generalista, no una cosa tan específica que contengui informació que contenen altres coses, com puguin ser articles científics o manuals o altres coses així. Per tant, podríem concloure que han de desmitificar certes coses, el fet de que molta gent demonitza el fet d'aquesta cerca dins Viquipèdia, que no, de cap de la manera, no cerqui dins Viquipèdia, tal, ni molt manco, o sigui, òbviament, i és un gran recurs, també a un moment donat. No, lo que s'ha d'avisar és que la Viquipèdia no és uniforme, és a dir, hi ha zones, per, a lo millor hi ha apartats com puguin ser, jo que sé, la química inorgànica que està molt bé i els compositors del barroc a lo millor estan fatal, m'ho invent, perquè Correcte. en el nostre cas els compositors està bastant ben coberts, però eh, com que no és uniforme, segurament te trobaràs articles que estiguin molt bé i articles que estiguin molt malament. I la gent ha de ser prou conscient de la tipologia, de com funciona la Viquipèdia per entendre quan un article més o manco està bé i quan un article està com llegint qualsevol altra cosa d'internet. Jo, com que som professor de ciència, bàsicament el que explicam de lo més interessant que podem explicar és no quedar-se amb una sola font i a ser una mica escèptics Correcte. en la Això informació que anava. ens arriba, Mhm. perquè avui en dia és un problema Totalment d'acord. tota la circulació de hoaxes i d'informacions falses i totes aquestes coses, i per tant, de lo més interessant que podem explicar als nostres alumnes és saber destriar el gra de la palla. I la Viquipèdia Fantàstic. és un lloc allà on intentem destriar el gra de la palla, que també ha d'estar clar que no sempre ho aconseguim. I, per tant, s'hi ha d'arribar Clar, no pensant-se que allò és una bíblia, sinó pensant-se que això és una eina que ens ajudarà i que millor necessita millorar bastant i que fins i tot amb una passa més nosaltres podem ajudar. i tant, i tant. Donant per fet que a dins del centre educatiu, bé, i fora d'ell, evidentment, també dins la família, si hem de donar una mà als nostres fills, filles, és fonamental aquesta competència, diguéssim, xarxa, no? Un moment donat d'entendre que no hi ha una font única de coneixement i a ser crítics també damunt tot allò que ens arriba, de qualque manera no reinterpretant, sinó cercant altres fonts de consulta que puguin verificar un moment donat tot això, no? Hi haurà una xerrada també dins, tal volta quan surti ja és, bueno, amb Alba Torbella de Verifica't, no sé si la coneixes també, que se dediquen en aquest rigor, bàsicament amb articles polítics,
i molt interessant també la feina que estan fent per això, per donar aquesta rigorositat en allò que veiem, perquè cada vegada més, desgraciadament, també hi ha molt més fems també dins la xarxa, a vegades malintencionat, d'altres vegades no, però que, vulguis o no, te desinforma de qualque manera, no? He de dir que en la majoria dels casos els fens, vull dir, hi ha molta gent que ho retransmet, diguéssim, ho reenvia o això, i que no n'és conscient de que allò és fent. Correcte, Però correcte. el manco, el primer de tots que ho envia, sí que deu tenir qualque tipus de males intencions, perquè la primera persona que ho crea o la primera persona que ho difon, aquesta sí que pensa Clar, que... I en política o bé en salut, o vull dir, sí, sí, aquestes sí, sí, coses sí, sí. poden fer bastant de mal. I tant, i tant. Això també passa perquè cada un de nosaltres agafi la seva part de responsabilitat, no? Un moment donat, de quan ens arriba qualsevol cosa per qualsevol de les xarxes que tenim, seure'ns un momentet, és molt fàcil tot d'una pitjar aquest comparteix, no? Així és que aquest comptar fins a 10, que moltíssimes vegades m'ho han dit, també m'ho han d'aplicar a l'hora de pitjar aquest botó, no, Pau? Com va dir aquell, informacions espectaculars requereixen proves espectaculars. Vull dir que Ah, si t'arriba qualque cosa que és molt extraordinària, que surten extraterrestres o se t'aferra una cuera a la pell o qualque cosa d'aquestes, millor que hi hagi unes proves espectaculars perquè sí, si sí, sí, no sí. segurament és que és fals. Totalment d'acord, Pau. Bueno, parlàvem amb en Pau Cabot, wikipedista, se podria dir així, Pau, o simplement que Sí, t'agrada me editar sembla que aquest és el neologisme. aquest neologisme. Wikipedista, un dels 20 menys manco administradors que tenim en llengua catalana, d'aquesta gran enciclopèdia. Pau, acabes tu també sent de qualque manera una enciclopèdia ambulant, perdona que ho digui així, no? Només pel fet de tota la consulta que hi puguis fer. Um, D'on treus també aquest rigor en un moment donat? Sou vosaltres els encarregats d'anar a cercar aquestes fonts? Com comentaves abans, deies que hi ha certs articles que estan molt currats, on te posen totes les fonts i tu pots anar a consultar clarament i donar validesa en allò, però d'altres que no. Moltes vegades per desconeixença també, no? La gent simplement ha dit allò pensant, i com deien, de molt bona fe, però queda coix, no? Un moment donat, així és que com ho feis a tot això? Home, en principi, jo no escric molt d'articles, perquè jo me dedico a revisar articles d'altri, però les persones que escriuen els articles i que més o menys coneixen la dinàmica i les polítiques de la Viquipèdia, sí que sempre citen les fonts. En realitat, sempre s'haurien de citar les fonts, després de cada frase, després de cada paràgraf, hauries de dir d'on has tret aquesta informació. I això, no, clar, quan comences no ho saps, i per això hi ha tant d'articles que potser no se cita la font. Llavors, els qui ja ho saben, més o menys que ho fan. I si en falten, de vegades vas a cercar més o menys un lloc que ho pugui verificar i li Ja. afegeixes, però és bastanta feina. El més senzill és la persona que està escrivint l'article, que segurament té una pàgina oberta o un llibre de vora o el que Mm, sigui, mm, mm. que posi d'on ho ha tret. Molt bé. Això és el més senzill. Després, si has de començar a cercar, quan va tenir 3 fills o això, en quin de totes les seves biografies explica això o el que sigui, és molt més complicat. L'ideal Clar. seria que en el moment d'escriure l'article se citassin les fonts, que ara ja se fa d'una manera molt senzilla. Tu li poses si és la BN del llibre o li poses la URL i Mm, te fa la citació de manera automàtica i tot. molt bé, És molt còmode. molt bé. Pau, idò, això duit en aquest entorn educatiu, crec que hi ha una feina que pot ser molt xula, molt atractiva, molt agraïda un moment donat també per dur a dins l'aula. Quines són, però, les passes mínimes, bàsiques, aquell, diguéssim, ABC que hauria de conèixer tothom que volgués un moment donat començar a donar una passa més enllà. És a dir, no només ser consumidor, sinó un moment donat productor també dins aquesta Viquipèdia, dins aquesta gran enciclopèdia global, compartida entre tots, col·laborativa. Està Què xerrant haurien de fer, Pau? Estàs xerrant en particular d'una persona que ho vol fer o, Per exemple, o d'un professor que ho vol fer amb els seus alumnes? exacte, aquí aniria. Bueno, i un poquet, un moment donat, no sé si seguiran sent mateixes passes, tu m'ho diràs, però comencem, per exemple, amb aquest professor o professora que en l'alumnat, pel que sigui, ha fet un centre d'interès, ha fet un projecte, el que sigui, de qualque temàtica en concret, se n'adonen que dins la Viquipèdia no és. I, per tant, volen aportar el seu granet d'arena. Bé, el primer de tot és
informar-se sobre el projecte, lògicament. entendre com funciona la Viquipèdia, Mm. i això de vegades sembla de perogrullo, però no. Moltes vegades arriben professors que envien els seus alumnes i els alumnes escriuen de la millor manera que saben, però a lo millor ho fan, amb, jo què sé, per exemple, l'idioma equivocat, Ja. o, per exemple, no ho fan diguéssim, amb el llenguatge que usam a la Viquipèdia. El primer de tot és que el professor s'informi sobre les polítiques que hi ha a la Viquipèdia, i l'única manera d'aprendre més o manco com funciona la Viquipèdia és editant. Per tant, el primer que recomano és que el professor que vulgui fer això, com qualsevol cosa, no envies en els teus alumnes, els deixes sols davant el perill, davant una Clar, cosa que tu no coneixes. Tu ho has d'haver provat abans. I això molt bé. mos passa massa sovint, que hi ha professors que envien els alumnes que arribin i de vegades s'esborren articles d'alumnes o coses així, després ve el professor que li has esborrat l'article i això. Normalment molt millor fer-ho de l'altra manera. Hola, som en tal o en tal, professora de tal institut, tal, tal. Sí, D'aquí un mes vendran els meus alumnes que treballaran amb aquests articles, si tenen qualque dubte teniu en compte que són tal, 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 tal. I nosaltres ja sabem, ja li hem pogut ja donar estava a la White. ja li hem pogut donar les indicacions de dir anau alerta amb això, anau alerta amb aquestes coses, i després ja sabem que aquests usuaris, que en principi si no ho posen ells, nosaltres no sabem que són alumnes de ningú, Ja. nosaltres ja sabem que aquests usuaris seran alumnes i que haurem d'anar una mica a tenir en compte que són alumnes, etc etc. Llavors, la, prim la primera recomanació és que no, no envies a fer coses en els teus alumnes que tu no Sense sàpigues haver-ho fer de cap provat, de les maneres. I lògicament. això és bastant... Sembla una recomanació bastant òbvia, però no ho és tant. No, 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 i tant, Perquè totalment ens d'acord. arriben moltíssims d'alumnes sense professor. Clar. I això Uh, no té Entenem molt de també, sentit. Pau, que hi ha aquest fòrum de consulta en un moment donat, hi ha aquesta via de comunicació que poden tenir directe amb altres administradors. Com ho poden fer, per exemple, si se volen posar en contacte? Sí, si ells editen la Viquipèdia, Uh -huh. veuran que hi ha com un fòrum que se diu La Taverna, i allà hi poden deixar tots els dubtes, poden Molt demanar bé. qualsevol cosa, o fins i tot poden interpel·lar directament a qualque usuari. No té per què ser administrador, vull dir, pot ser qualsevol usuari, i fins i tot poden demanar mentorització a un altre usuari que t'ajudi, etc Molt bé. etc. Vull dir, tot Ja. això, clar, tot això està a la disposició dels usuaris, però si ho saps, si no Clar. ho saps o no llegeixes el missatge de benvinguda, no saps tot el que tens a disposició, no saps com funciona, no interactues amb la gent quan te deixen un missatge ni tan sols contestes, i de les primeres coses que se'ls ha de dir en els al·lots és aquí vos deixaran missatges, si vos diuen qualque cosa, mireu de contestar, si no en teniu qualque cosa, Molt demaneu. bé. El que farien, diguéssim, en un món físic, i de Sí, sí. quan t'entres a un lloc i d'actuar com si entrassis a un món físic, perquè de vegades pareix que a la Viquipèdia o a qualsevol lloc te pots comportar com si fossis un energumen sense Ja, saludar ni bon ja. dia ni aquestes coses. Correcte. I no, aquí també hi ha I no gent, és així. i encara que sigui un lloc virtual, hi ha gent que estan fent feina, i si veniu a fer feina, beníssim, però si només veniu, hi ha gent que, per exemple, li sap greu que li modifiquis el seu article perquè es passa feina i no sé què. I això és l'ADN de la Viquipèdia. Si no vols que te modifiqui, ho fas un Drive o ho fas a qualsevol altre lloc, però aquí les coses funcionen de manera diferent. Si no entens a on has arribat, aquí tenim un problema. I tant. I Per tant, és aquesta informació bàsica que primer l'ha de tenir el professor i segon s'ha de transmetre als alumnes. I això seria la meva recomanació. com deies, moltes d'elles són de sentit comú, però jo particularment ja me donaria per satisfet si aquesta xerrada també, si qualcú la sent i que no ho ha fet mai, tingui present aquestes coses, no? És a dir, sintetitzant un poquet, primer proveu tu, llegit el missatge benvinguda, que t'arriba, que sol saber qualque cosa que el t'envien, com moltíssimes altres coses. Aquest següent, que s'ha Sí, fet jo, reconec que jo també ho he fet, en el seu moment, ara m'ho prenc més en sèrio, intentar mirem, evitar-ho, no? mirem de que no Llegint-ho, no? sigui una llicència d'ús. És a dir, és un missatge molt curt, és un paràgraf, Correcte. no són 5 o 6 pàgines que has de llegir,
però un missatge molt curt d'un paràgraf i amb un parell d'enllaços i això crec que val la pena, sobretot Sí. si tu vols utilitzar aquesta eina i treure'n el màxim suc. Si només vols que serveixi per una feina puntual dels Clar. alumnes i perquè no molestin o això, és una cosa, però si tu vols treballar-ho, vull dir, vols treballar-ho a classe, realment hi ha d'haver una mica de planificació i una mica de coneixement de feina, si no és impossible. No, i tant. Aquesta és la primera, sí. La segona, comunicar-vos un moment donat que hi haurà una feina d'alumnat a darrere. Eh? I tercera, també, ja dic, sintetitzant molt, referenciar, evidentment, tot allò que hi puguem, perquè no perquè vosaltres tingueu la feina feta entre comentaris ni molt manco, sinó perquè ha de ser així, no? Perquè tots tinguem la feina feta, no? Exacte. Correcte, correcte. Molt bé, Pau. Així és, perquè Aquesta tots la tinguem enciclopèdia, feta. aquesta Sí, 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 enciclopèdia sí, és de sí. tots, vull dir, Així és. no és dels qui l'editam. Per tant, Correcte. tothom que hi desi informació allà, que hi col·labori, Molt bé. està ajudant a crear, diguéssim, coneixement, en el nostre cas en català, però en totes les versions de la Viquipèdia, en molt d'idiomes. Pensa que hi ha I tant. idiomes que el primer corpus que hi ha hagut en la seva llengua, que mai se va imprimir sobre paper, i les primeres coses que han existit amb aquesta llengua ha estat la Viquipèdia. Llavors, clar, pel Ostres. català, per exemple, és molt important, però per altres llengües minoritàries, de lo poc que veuran mai escrit o recollit o això, Ja, ja. està a la Viquipèdia. Per tant, en el cas del català és important, però en altres casos, en altres llengües, hi ha llengües allà on a recollir aquest coneixement amb aquesta llengua és fins i tot molt més important. I tant. És la primera cosa que existeix amb aquesta llengua. Tu diràs. Um, Pau, qualque curiositat en concret, perquè jo sé ben cert que he anat de veure de tot color. De tot color. Qualque cosa que diguis, mira, això fa gràcia o no, sí, però que és curiós, no? És curiós això que ha passat, això que he trobat, això que he vist. No, bàsicament, curiositat n'hi ha moltes. Aquesta era una, perdona, aquesta mateixa que has dit, mira, la desconeixia completament, no? Aquesta llengua que mai ha hagut reescrit i allò primer que sabeu està en la Viquipèdia, ostres, això té gran pes, eh? Sí, perquè, clar, per aquesta gent, d'aquest grup humà o que xerren aquesta llengua, Ah, és molt més important que nosaltres. Nosaltres, per home, exemple, ja havíem tingut una enciclopèdia, com la Gran Enciclopèdia Catalana, que ja, diguéssim, l'havia recollit, però hi ha llengües que són molt parlades però que a lo millor no són escrites. I aquesta és de les primeres coses que se farà, diguéssim, a nivell escrit. I això està molt bé. No, anava a comentar que una de les coses que passa més sí. és, bàsicament, gent que ve a escriure's el seu propi article. Que això, com a curiositat, suposa. Hòstia, no se m'havia passat per cap. Ja, sí. No, a tu no, però a molta gent, és a dir, això. Volen figurar, de qualque manera, ja he dit, no? Evidentment, la Viquipèdia avui en Ostres. dia és un aparador molt gros i és important, bé, normalment quan cerques a la Viquipèdia, normalment el primer cerques a un cercador, a Google Sí, o DuckDuckGo o qualsevol, el primer resultat que surten és la Viquipèdia. Llavors, és una manera molt grossa d'incrementar la teva visibilitat. clar. I, i això la Però gent hem ho de fer sap, qualque cosa, no?, per sortir a la Viquipèdia. la Ha de gent ho fer qualque sap, cosa. No just la néixer. gent, la gent ho sap i hi ha gent que bé que té un ego molt gros, o bé que té un departament de comunicació, o bé que escriu sobre son pare, o que escriu sobre el seu germà, o bé que escriu sobre el seu grup de música o sobre el seu club de bàsquet, en tota la bona fe del món. I això és una feina que hem de fer cada dia d'explicar a aquesta gent que per neutralitat, perquè no són les persones més adequades, no poden escriure sobre ells mateixos o sobre son pare o sobre el seu fill o sobre el seu club de bàsquet o sobre la seva entitat excursionista. Perquè tu penses que el proper a tu és el més important del món i per tant vull dir, mos passa a tots, vull dir, jo no escriuria, per jo la meva padrina era molt important, però jo no escriuria l'article de la Viquipèdia de la meva padrina. I hi ha gent que això tampoc no ho entén i escriu el seu article o l'article de son pare i quan li dius que no hauria d'escriure
Però si jo som expert en aquest tema, jo som els qui més vaig conèixer mon pare i tot això, i això, hi ha una política concreta que diu que no s'ha d'escriure sobre coses en les quals tinguem conflicte d'interessos, perquè la gent té Molt bé. tendència, i això és quan és més o manco de bona fe, que tu escrius sobre un club Sí, d'escacs o per coses així, dir o que sigui. però de vegades hi ha departament de comunicació d'empreses o coses així que ja ho fan més a l'engròs, diguéssim, que venen a Clar. escriure l'article de l'empresa o l'article del club o l'article de, vull dir, o la biografia del president de tal institució, vull dir, Sí, això sí. seria un pas més, diguéssim, amb el conflicte d'interessos. I per tant tenim una política bastant estricta això, de conflicte d'interessos per intentar evitar eh, aquests articles esbiaixats que tots mos passaria que si escrivíssim sobre qualque cosa que coneixem molt bé no l'escriuríem prou neutralment i per tant hem d'escriure sobre coses que han escrit altres llibres, vull dir que Ja, no escrivim ja. nosaltres. Perquè en el final també un poc l'ideal és que hi hagi tota la informació o que hi hagi informació realment rellevant. No, tota la informació seria absolutament Bé, impossible quan perquè parlo de tota, entre cometes ja m'entens, vull dir que surtin... Ara jo una biografia sobre el meu predí, o sobre tal, o sobre qual. Per començar, hi podria xocar amb aquest conflicte d'interessos que comentàvem, no? Per altra banda, entendre veurement si aquella persona realment i que no m'ho sí, malinterpreti ningú, tothom és rellevant, no? Evidentment pel seu propès, i però sí, sí, fins quin punt? evidentment tenim una altra política que diu què és el que s'hi pot incloure dins l'enciclopèdia i què és el que no. Evidentment, hi ha coses que són útils o fins i tot que són interessants o Mm, fins i tot que són curioses, però no és aquesta la funció d'una enciclopèdia. Podries escriure sobre qualsevol, la vida de qualsevol persona segurament seria apassionant, però sí, nosaltres mos dedicam a recollir, diguéssim, el saber universal. I la política que tenim d'inclusió de les coses que hi poden entrar, que no hi poden entrar, és que d'aquest concepte, o d'aquesta persona, o d'aquesta entitat, o d'aquest edifici, o d'aquesta sí, espècie vegetal, o el que sigui, n'hagin parlat fonts fiables, és a dir, fonts que nosaltres considerem fiables, de manera significativa. És a dir, fonts fiables i considerem fonts fiables aquelles que en això anava. estan revisades. És a dir, que sigui un llibre publicat, sigui un article científic, coses d'aquestes. Han de ser publicades eh, per fonts fiables i, a més, no pot ser que citi que potser el teu padrí o la teva padrina pot haver sortit a un llibre a la pàgina 123 i la cita Sí, passada. No, n'ha de xerrar, no te qualcú diré més. 100 pàgines, però com a mínim hi ha d'haver un capítol sobre aquesta persona o una biografia sencera o una monografia o el que sigui. Per tant, si tu si vols fer un article sobre, jo què sé, un club de petanca i sobre aquest club de petanca no n'ha parlat mai ningú, cap font fiable, és a dir, Ja. una enciclopèdia, un llibre o el que sigui, i potser no hauries de fer aquest article sobre aquest club de petanca. Ok, no, Pau, interessantíssim. Jo crec que m'hauràs donat una No, visió... això ho dic perquè passa bastant que la gent no ho Clar, sap. clar. Quan veus que té, la Viquipèdia ara té, no sé si té més de 600.000 articles o 700.000, no ho sé, molts. Uh, va, tu penses, La té Viquipèdia, 700.000 perdona, articles. parlàvem en tot moment de la Viquipèdia en català. Sí, la Clar, Viquipèdia en és anglès que en té, no sé si si m'ho són 8 anam a fer milions o anglès... això. La Viquipèdia en català té, posem que en tingui 700.000 articles i això, Sí, si quan tu penses té 700.000 articles, penses, "Ui, aquí segur que pot sortir el meu nebot, que jo què sé, o que sí. fa vi, o que publica llibres, o que Eh. tradueix, i no és exactament així. Llavors, que hi hagi molt d'articles no significa que qualsevol cosa valgui. Pugui ser. Molt bé, Pau. Um, anem acabant un poquet, tampoc te vull robar més temps. Jo crec que, però, ja te dic, per qualcú que vulgui entrar, jo crec que és brutal la informació que m'han estat donant i aquest ventall, tenir aquesta visió més global, d'entendre realment que això, com funciona aquesta Viquipèdia, si és que agraït ja t'ho dic, Pau. Cap on anam? Abans parlaves de que és relativament jove, o no, depèn de com s'entengui, ja seria major d'edat, no? Manco Mm. en aquest estat, de 8 anys.
I parlaves tu d'aquí 100, d'aquí 200 anys. Cap on anem? Vull dir, la Viquipèdia també ha ajudat a altres projectes, sí? Wiquillibres, Wikidata en un moment donat, etc. Cap on va això, Pau? Bueno, aquests projectes que cites ara són projectes germans que Mm. no tenen per objectiu crear una enciclopèdia, sinó crear una cosa una mica diferent. Per exemple, el de Wiquillibres, una col·lecció de llibres que la gent pot escriure, que siguin llibres oberts, que se puguin modificar i tot això. Després hi ha Wikidites, que també pots anar emmagatzemant citacions que van fer personalitats rellevants o coses així. Hi ha que no encaixen exactament dins el projecte de la Viquipèdia, se traslladen en aquests projectes germans. Mhm. En el cas de Wikidata és una mica diferent perquè bàsicament la cosa consisteix en emmagatzemar informació de manera que la puguin llegir no les persones humanes, sinó les màquines. És a dir, és com una base de dades molt grossa de tot el coneixement, allà on posaríem, per exemple, jo que sé, en Barack Obama, i posarien la seva data de naixement, qui era la seva dona, qui eren les seves filles, quin premis ha rebut, Mhm. tot això que se pot escriure en forma de text, però que també se pot escriure en forma de base de dades, eh, s'emmagatzema en forma això, de base de dades. I jo crec que el futur de la Viquipèdia és més, diguéssim, anar cap a una col·lecció organitzada de dades, que sempre hi pot haver Que puguis un creuar, text no? escrit, diguéssim, però el text escrit té el problema que a les màquines els hi costa de vegades llegir una mica de text escrit. I en canvi una base de dades que està tot molt més estructurat és molt més fàcil de llegir per les màquines i molt més fàcil d'automatitzar. I jo crec que, evidentment, la Viquipèdia encara té futur, tenir informació escrita perquè els humans la puguin llegir, però a l'hora de relacionar i de cercar informació, en realitat ara quan cerques informació a Google moltes vegades ja t'apareixen coses que provenen d'aquesta base de dades. Vull dir que i, i això no és casualitat. Vull dir, la gent Mm. realment ja cerca informació i la informació és molt més fàcil anar-la a cercar a una base de dades que no anar-la a cercar un text, que moltes vegades a una màquina li costa interpretar un text. Per tant, Clar. jo crec que Wikidata podria ser una mica el futur, diguéssim, d'aquest ecosistema Wikimedia. Quasi res. Perquè ho entenguem, la Wikipedia, de qualque manera, nosaltres veiem el text escrit, la Wikidata, com comentaves, seria creuar dades, no? Fer aquest cercament de manera també un poc més ràpida, perquè nosaltres després trauríem aquestes dades per No poder-les sé si llegir, o heu vist seria... mai, no sé si heu vist mai aquesta taula que hi ha de vora en el principi de tot de cada article. Hi ha una Mm, caixa que sempre te posa una foto, el correcte, nom, sí. data de naixement, i 6 de país, totes aquestes moneda, coses. tota extensió, tal, tot aquest xou. Exacte. I de totes aquestes informacions ja estan emmagatzemades allà. Per tant, vosaltres, vull dir, la gent no se n'adona, però quan llegeix la Viquipèdia està llegint la informació que també hi ha emmagatzemada en aquesta base de dades. Per tant, de qualque manera ja l'estem utilitzant. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Pau, bueno, genial, ja te dic, però com comentava també en el principi, no sé si m'ho deixen qualque cosa, evidentment se'n podria parlar 1000 hores, crec, d'esta Això segur. Wikipedia, sobretot en qualcú com tu, no me faltaria. Però com deia també en el principi, per damunt de tot també hi ha la persona i particularment m'agraden aquestes xerrades acabar amb 10 preguntes un poc més personals, no? I a veure si que Wikidata el té també d'en Pau Cabot i tu em mostreu de dubtes, no? amb aquestes preguntes. Pau, t'animes? Endavant. Vinga, anem-hi-do. Mira, són aquestes. Primer de tot, una activitat física. Jo m'agrada anar d'excursió. Molt bé. Per aquí, també protecció de fora, un moment donat. Per aquí on sigui, no? Normalment a Mallorca, però també Uh, m'agrada fer-ho a altres llocs. molt bé, molt bé. Un plat de menjar. Un plat, posarem arròs brut, que m'agrada bastant. Home, i tant. I si és d'aquestes predines que a vegades dèiem, encara més, eh? Sí, també, també. si els teníem, perquè desgraciadament ja nosaltres també Sí, avançam en edat i bueno, ja ja sabem com va passa. tot això. Una eina.
ja que parlam un poc també de tecnologia, no? Evidentment, hauria estat pràcticament inviable, no? Ha estat impossible, la Wikipedia sense tecnologia, Pau. Evidentment. Hauria estat impossible, literalment. Bàsicament, la Viquipèdia que van intentar fer la generació més en fora que els nostres padrins, diguéssim, va ser el Diccionari Català Valencià Balear i, i aquesta enciclopèdia, que no era exactament una enciclopèdia, era només un diccionari, però bé, Sí. aquesta se va haver de fer amb en Antoni Maria Alcover passejant per tots els racons dels països catalans. Llavors, clar, evidentment, la tecnologia permet fer coses que fa 100 anys no podíem fer. I ja que parlant d'aquesta tecnologia, una aplicació que tu diguis, mira, a dia d'avui gairebé me resulta imprescindible. Una aplicació. Que si te la llevassin diguessis, uep, ara crec que teniu un problema. Bé, aplicació, di-li com vulguis, qualque cosa que faci referència a la part tech. Sí, jo triaria el sistema operatiu GNU Linux, que és el sistema operatiu que jo emplei per fer feina i que l'empleam tots, diguéssim, sense saber-ho. Vull dir que s'emplea a moltes màquines i està gairebé per tot. I que és un exemple de construir un sistema operatiu tal com s'ha construït la Viquipèdia, també gràcies a milers de contribucions de moltes persones diferents. Totalment d'acord. Un llibre, Pau, que m'ho puguis recomanar. O que t'hagi agradat, simplement. I vos recomano un llibre que se diu The Naked Ape, que és la moneda despullada de Desmond Morris, i explica una mica com som els homes, o som sapiens, com si fóssim una altra moneda. I ell troba que la característica més definitòria és que som una moneda que no té pèl, que va despullada. Més que sigui una moneda que pensa, ell troba que la característica més definitòria és que anem despullats. Aquí, bueno, no sé jo, si per terrat podríem dir qualque cosa. Això també. Bueno, Pau, molt bé. He de dir que el temps pendent, perquè n'hi ha alguns que me sorprenen, perquè no els conec lògicament, però aquells ja l'havia sentit parlar i dic, fa gana llegir-ho. Una frase, o una dita, ja que parlant de wikidites també, un moment donat, no sé si surt o no, sí que m'ho puguis dur. A mi m'agrada aquesta que atribueixen a en Groucho Marx, però em sembla que no és seva, que diu, més val callar i semblar beneit que xerrar i confirmar-ho. Sí, boníssima. Crec que no és d'en Groucho Marx. No sé de qui és. Li han atribuït. L'havia sentit a dir, molt bona. Un lloc, en doble L. I després si vols un joc en J també, cap problema. Un lloc, triaria una illa que hi ha a Irlanda que li diuen Inishturk. Inishturk, molt bé. En el nord, sud, on està? Està a la costa oest. Costa oest. Costa oest d'Irlanda, sí. Això, amb vaixell pots arribar amb... Val més no dir-ho, perquè... No, hi pots arribar amb vaixell. Bàsicament hi viu poca gent, només hi viuen 30 persones i és un lloc molt tranquil, que vaig de tant en quant. Molt bé, que bo. Una persona que hagi estat referent per tu, Pau. Una persona... N'hi ha moltes que quan llegeixes... Que la puguis escriure, no? Podria sortir a Wikipedia? Sí, no, surt, en realitat surt. La que he triat és en Richard Feynman, que és un físic que va tenir una vida, diguéssim, curiosa, el manco. Va ser un gran físic, però també una persona que va fer bastanta divulgació de la ciència i va tenir una vida, jo crec que molt divertida. Molt bé. Tenir-ho present, Vuitè, un animal en qui t'agradaria mantenir una conversa, si poguéssim parlar d'aquesta espècie. No sé si en Desmond Morris diria qualque cosa al respecte o no, però... No sé què diria en Desmond Morris, però jo havia triat precisament un ximpanzé. Mira. Per veure que és del que tenim més similar a nosaltres. Genial. Segur que seria molt enriquidora si poguéssim parlar que els entenguéssim. Segur. Una errada, ja en parlàvem abans,
una errada de la qual un aprèn, o que has après, concret. Bueno, el que vaig aprenent al llarg de la vida és que sempre pots ser més empàtic. Sempre has d'esforçar-te per posar-te en el lloc de l'altre. I això no és fàcil, és un aprenentatge. No, no, i tant, sí, sí, ben segur. I un hàbit, Pau, que t'ajuda a ser millor persona, a créixer personalment. L'he posat relacionat amb l'anterior i Mm. és això, mirar-te de posar en el lloc dels altres. Esforçar-te per pensar com se senten els altres Com ho veu, no? Mm. en qualque moment. Molt bé, totalment d'acord. Bueno, Pau, super enriquidora, particularment, espero també per moltíssima gent que mos pugui escoltar aquesta xerrada entre coneguts de ja temps enrere amb històries d'aquestes tecnològiques de per mig i que bueno, en el seu moment vaig dir, mira, me fa moltes ganes parlar amb en Pau perquè ben segur que mos pot oferir bueno, aquesta visió i donar-nos aquestes pautes mínimes que moltes vegades són de sentit comú, com comentaves, però que a vegades aquest sentit comú és menys comú de tots, no? Així és que això, educaciodehàbits.cat/diari, per favor, subscripció gratuïta, tindreu aquestes xerrades amb en Pau com han tingut. Abans, per favor, Pau, si trobes d'interès, a on te poden trobar? Si volen contactar amb tu un moment donat, si ho Sí, poden fer, tens qualque web en concret, lògicament a la Viquipèdia surts, sí? la manera més fàcil és trobar-me i allà me podeu escriure l'usuari de la Viquipèdia. I si no, entre altres Molt bé, coses, tenc un compte de Twitter que és Pau Cabot. molt bé, molt bé. I de Pau, res més, simplement agrair-te que ha estat un goig poder fer aquesta xerrada amb tu, t'ho dic francament. Espero que n'hi hagi d'altres, perquè crec que se pot aprofunditzar també molt més dins tot això de la Viquipèdia i molts altres camps que ben segur domines. Així és que estàs convidat en voler a passar per aquest entorn nostre. D'acord? Molt bé, moltes gràcies a tu. Moltes gràcies, Pau. Salut a tothom. Molt bé. Adéu. Vagi bé. Adéu.